Volem presentar-vos el nostre vin blanc, un vi de panses que comercialitzem sota el nom de Sol i Serena. El Sol i Serena representa la recuperació del vi típic del nostre poble de Vinebre, un vi dolç que fem amb la varietat Macabeu, és un Macabeu 100%, sota el paraigües de la DO Tarragona. Tot el procés comença a les vinyes, unes vinyes que estan plantades a finques pròximes al riu Ebre i que són de la varietat Macabeu. El que fem és, al mes d'agost, quan ja s'apropa el moment de la verema, és controlar el procés de maduració i veure quins seran els raïms més òptims per poder ser sobremadurats després a Sol i Serena. Controlem la concentració en sucres i l'acidesa i un cop que veiem que ja és l'òptima, decidim el dia de vermar. Vermem aproximadament cada any per a fer el vin blanc uns 1.300-1.400 quilos de raïm a finals del mes d'agost i ho fem de forma manual i en caixes, tot per respectar al màxim la qualitat del raïm. Este raïm el que farem a continuació és estendre'l sobre unes taules, damunt d'unes taules, i el deixem a Sol i Serena. Què vol dir a Sol i Serena? Doncs vol dir que el deixem durant tot el dia i tota la nit, durant uns 10-12 dies aproximadament, perquè hi toqui el sol i perquè hi toqui la lluna. Este procés el que fa és que a poc el raïm vagi perdent l'aigua que conté, se vagi concentrant i es vagi convertint en panses. Tenim en compte també que un cop s'ha pacificat d'un costat, el girem de forma manual i esperem 2 o 3 dies perquè s'acabi de pacificar de l'altre costat. Passats els 10-12 dies a Sol i Serena ja tenim les panses del Macabeu, que el que farem és recollir-les una altra vegada en caixes per començar el procés de derrapat. Derrapat vol dir que els tirem amb una màquina que ens separe els grans de pansa, de raïm, de l'esquelet de la rapa. I així tenim els grans sueltos per poder començar a muntar la premsa. La premsa que utilitzem és una premsa vertical, la mateixa que fem servir pels altres tipus de vins. Amb la diferència que aquí, dins la gàbia de fusta, posem un cofí, que és una base rodona de nylon, i fiquem una quantitat de pansa. Continuem ficant un cofí, una altra quantitat de panses, cofí, quantitat de panses, i muntem tota aquesta torre dintre la gàbia de fusta. Així que va sortint el most del procés del premsat, l'anem recollint en un dipòsit i el deixem reposar en fred durant unes hores per poder-lo desfangar, que el que vol dir és que separem les parts sòlides més grosses al fons del dipòsit per a les 24 hores xusclar només el most net, que és el que farà la fermentació alcohòlica. Este most que hem recollit és un most molt concentrat, molt dolç, molt dens. Només n'obtenim uns 200-300 litres del total dels 1.400 quilos de raïm que vam estendre i és un most que pot tindre fins a 25-26 graus d'alcohol probable. Durant la fermentació alcohòlica passa que els llevats consumeixen sucres per produir alcohol. En el cas del vin blanc estem parlant d'un vi dolç natural. Tot l'alcohol que conté l'han produït els mateixos llevats. Els llevats comencen a produir alcohol fins uns 9-10 graus i moren perquè el medi on estan vivint també té molta concentració en sucres. Un cop acabada la fermentació alcohòlica té lloc la criança. El vin blanc és un vi dolç que elaborem amb soleres des de l'any 2008, que és la primera vegada que vam ficar vi a les botes. Cada any el que fem és extreure una mica de cada bota per poder embotellar i reomplim aquestes botes perquè quedin plenes amb el vin blanc de l'any. Si tasteu el nostre Sol i Serena vin blanc, veureu que és un vi de color àmbar, amb molta densitat, que amb nas recorda molt les aromes a panses, a figues i a fruites dessecades i també que té uns tocs ja de torrat de la criança. En boca és untuós, té una entrada dolça, però no és gens empalagós perquè presenta una bona acidesa. Esperem que us agradi i salut!